Avui hem fet calamars a l'ametlla i cava. Ingredients: calamar de potera, ceba de Figueres, all, ous, ametlles torrades, una copa de cava, mel, xichou, que és un picant xinès, sal i pebre. Piquem l'all ben petit. I l'afegim a la paella. Pelem la ceba i la tallarem ben petita. Quan estigui l'all una mica dauradet, afegim la ceba i la deixarem potxar un quart, 20 minuts. El calamar ben net i en fem anelles. Un cop tallat, el posem en paper absorbent perquè quedi ben sec. És important que quedi ben sec, que no tingui humitat. Pelem les ametlles tant com puguem i les passem per una mà de morter. I hem afegit un polsim de sal perquè no saltin tant. Les xafarem tant com puguem, que quedi una textura fina perquè es noti. Ni que quedi una mica de pell no passa res. Després quan es cou ja queda tot integrat. Amb la paella ben calenta, fumejant, afegim el calamar, sense oli, i no el toquem. Un cop el tenim marcat, que veiem que no ha perdut gens de volum, tirem el cava remenem una mica per desgrassar la paella perquè evapori una mica l'alcohol. Baixarem el foc i taparem. Això ho deixarem uns 20 minuts, aproximadament. A la picada hi afegim una cullerada de mel i la ceba caramelitzada. Remenem una mica i ho afegim als calamars. Salem i posem una mica de pebre i una punta de xichou. Depèn del que us agradi el picant, poseu més o menys, o si no, podeu posar una mica de caiena o res, o una mica de bitxo. Anem a fer l'ou poché. Posem aigua a escalfar
i afegim sal i una mica de vinagre. Quan estigui bullint, remenem l'aigua i afegim l'ou. I el deixem uns 2-3 minuts aproximadament. El punt de cocció ja ve de cadascú. Ja el tenim a punt. El traiem i el posem en paper secant. Molt de compte que no es trenqui. Emplatem. Posem el calamar. Deixem una mica de foradet al mig. I posem l'ou potxer. Avui hem fet calamars a l'ametlla i cava. Salut i cava!